cada quilo ben cuit. Ara ho haig de comprar. Una lliura de cigrons ben cuits. Aviam, em sembla que també em falta. Un quilo de peres que estiguin ben madures. Una botella de lejía conejos. Em sembla que ja la tinc. Un rotllo de paper de vàquer elefante. N'he comprat tres n'he comprat perquè a casa són molt caganers. 2 quilos de patates. No me'n recordo si són de les blanques o de les vermelles. No sé, és igual, ja ho menjarem. A veure, 3 onces de pernil dolç. Ni gruixut ni prim. Recollir quinieles. Primitives, 6,49 i rasca. Recollir les sabates del iaio. Ostres, em fan fer cada cosa sempre a casa anar a recollir les sabates del iaio. No sé per què és pesat el iaio, no sé per què vol les sabates i tot el dia va amb sabatilles. A veure, una dulce. Hola! Hola! Cristina, hola. Sí, mira bé, sí, vaig a comprar. Sí, i tu? Sí, mira bé. Ja te'n vas? Bueno, adiós, ja ens veurem, adiós. A veure, una dotzena d'ous, 6 de blancs i 6 de rossos. Comprar una planta que creixi molt de pressa. Ostres, punyefles, i on t'ho compro, on t'ho trobo jo, sort, una planta que creixi molt de pressa? On dima? Mira, la floristeria de la cantonada. Bon dia! Hola, guapo! Hola, senyora Margarida. Què tal, com estàs, bufó? Bé, vostè? Bé, gràcies a Déu. I la família? Iran. Estupendo. Què et poso? Miri, voldria una planta que creixi molt de pressa. Una planta que creixi molt de pressa. Sí, la mama m'ha dit que sigui una planta que creixi molt de pressa. Mira, aquesta creix en tants dies. En quants? En tants. Ui, no, masses dies. Hauria de ser una planta que creixi més de pressa, més ràpid. Més de pressa? Sí, la mama m'ha insistit molt que creixi molt de pressa. A veure, aquesta? Aquesta triga la meitat. Ui, no, encara són molts dies. No, és que la mama vol una planta que creixi molt de pressa, perquè a casa anem de bòlit, sap? Ja tinc el que em demanes, ja. Sí. Però la llei Sí. em prohibeix vendre aquesta classe de plantes sense que el client accepti la plena responsabilitat de la compra. Ai, que m'entens, guapo? No. Sí, és molt senzill. Només has de firmar aquest paper. Haig de firmar? Sí. Per comprar una planta? Sí. Bueno, esteu aquí? Aquí. Robert un gratacós. Ja està, tingui. Molt bé. Sí. I ara la planteta. Sí, porti la planteta que tinc pressa. Mira que és bufona. Aquesta birria. I ara, que no t'agrada? Sí. I com se diu? Edera Hèlix. L'Elis? I quan val? Tant. Quan? Tant. Ui, no, és molt car, senyora Margarida. La m'ha dit que no puc gastar-me molts dies perquè no pot fer-me una mica de descompte. No. Tenim els preus molt ajustats. Home, però és que la mama em protestarà una Amor del peluquín. Colinís! Això la mama quan s'entiri que m'ha costat això. Tingui! Que canya! I un consell. Digui. Si vius lluny, no t'entretinguis pel camí. Adéu, guapo. Adiós, dona Margarida, no t'entretinguis, encara tinc tot això que em falta. Aviam, una botella de mercromina, 100 grams d'olives verdes i 100 de negres, una pastilla de sabó lagarto, una dotzena d'ous aviam, que no sé què, a veure, que té un fregall pels plats, punyefla, sí que creix aquesta planta. A la mama li agradarà aquesta planta. A veure, una sobrassada de Mallorca
Una botella d'alcohol de 96 graus. Punyefles! Sí que creix aquesta panxa, això ja no sé si li agradarà a la mama. Ostres, ja no sé, això, si arribaré a la botiga. Escolta, aviam, què més em falta? Una botella d'alcohol. Ai, punyefles!